has fet tu de bo. Un altre any que acaba i en comença un de nou. Per tothom molt bones festes, feliç any nou també, que enguany sigui pròsper. Sí, un petit problema relacionat, sí, amb les llums de Nadal. Sí, que em sembla que aquest any no les podrem encendre. Ja em sap greu, perquè a més sé que heu vingut a veure l'encesa de llums, precisament. Mireu, jo necessito la vostra ajuda, seré sincer. M'heu d'ajudar. Sense vosaltres això no ho podré solucionar. Aviam com us ho puc explicar, perquè clar, és que això ve de més enrere, perquè si jo ara us dic això i allò... Jo ho tinc! Us explicaré la llegenda! La xemeneia, la més alta de la ciutat, aquell petit punt brillant, lluitava amb totes les seves forces per sobreviure, però sense l'ajuda de les habitants de la ciutat no ho podia fer. I aquesta és la llegenda de l'Estel, la fada de la llum. Ai. Us haig d'explicar un secret. Ostres, quanta gent. Gràcies per aquesta rebuda. I veig moltes cares conegudes. Tu em recordes a la que hauria ser la teva àvia. I tu em recordes el que hauria ser el teu rebesavi. I tu a la que deu ser la teva besàvia. Perquè sabeu què? Jo fa molts anys que sóc aquí. Uala! És el que us he explicat. Moltes gràcies, Terrassa. Doncs mireu, les paraules màgiques diuen així. La llum que brilla aquí, la guspilla que creix en mi, Terrassa s'il·lumina per fi. Ja començo a sentir la llum que arriba. Ja està per aquí. Estel, tinc una idea, mira. Sí, digues, Lluví. Estava jo pensant... Senyor Ballart, pugi, per favor, sisplau. Un fort aplaudiment per l'alcalde. Aviam, senyor alcalde, vostè agafarà per aquí i jo agafaré per aquí, d'acord? Mira, així estarà perfecte. Els nens també, mireu, agafeu el cable per aquí. Ajudeu-nos a tots, sisplau, que això ho hem de fer en equip i en família. La màgia del Nadal. Estel, nosaltres ja estem preparats. Sí? Doncs Terrassa, ara sí, a veure si quan entonem aquest cable i haguem dit les paraules màgiques, la llum arriba per fi. Ho tornem a dir encara més fort i ara totes juntes. Sí? Doncs vinga, alhora, diguem. La guspira que creix en mi, Terrassa s'il·lumina per fi! Ho hem aconseguit! Moltes gràcies! Gràcies, senyor alcalde, gràcies,
El día 20 de diciembre. Bueno, pues a ver si me mandaré. acuerdo. Pero tú lees mis WhatsApp, ¿lo lees? Sí. Vale, yo te lo mandaré. Pero me lo pones, ¿eh? Te haré una fotito. Yo. Bueno, porque... Bueno, Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dash into the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making our spirits rise. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. I love those Jingle bells, those holiday Jingle bells, those happy Jingle bells. I love those jingle bells all the way.